El cicle de jazz de desembre és especial. A les portes de les festes nadalenques, tres músics molt reconeguts del panorama català, com Manel Camp, Llibert Fortuny i Mireia Ferrés, adapten aquest gènere al jazz a les tradicionals cançons d'aquestes èpoques de l'any. El resultat? Nadales com El noi de la mare, Les 12 van tocant o Santa nit, on hi ha lloc per la improvisació, aconseguint que aquestes conegudes cançons sonin diferents. La nau del Casal de Cultura s'ha omplert per escoltar aquests mestres del jazz. Al piano, amb més de 30 anys de trajectòria, està Manel Camp, que compta amb 30 discos al mercat i és autor de nombroses bandes sonores. A més, és cap del Departament de Jazz i Música Moderna de l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya. El saxo està Llibert Fortuny, que va irrompre amb força el panorama jazzístic català l'any 2001. Després d'haver estudiat a la prestigiosa Berklee de Boston, va tornar aquí amb Llibert Fortuny Quartet, amb el que va tenir grans èxits i va aconseguir, de fet, els millors premis de jazz de l'àmbit català. I finalment Mireia Ferrés, trompetista solista de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya des de l'any 2004, professora de l'ESMUC i reconeguda com una de les millors trompetistes internacionals. Un concert, sens dubte, de luxe dins el cicle de jazz de Valldoreix.